Bueno, jo crec que sempre que tenim molt més poder del que ens volen fer creure i que, com deia el José Ángel Cuerda, no? Aquell famós alcalde de Vitoria, allà on acaben les teves competències comencen les teves incumbències, no? I nosaltres hem mostrat que, diguem-ne, molts de nosaltres estàvem a l'activisme en defensa del dret a l'habitatge quan érem fora del govern i hem continuat fent activisme en defensa del dret a l'habitatge dins del govern. És a dir, nosaltres tenim regidors i regidores que continuen cridant a aturar desnonaments, diguem-ne, cada setmana a la ciutat, no? Tenim una alcaldessa que allà on acaben les nostres competències, nosaltres, per exemple, no podem reformar la LAO, però avui mateix l'alcaldessa ha estat a Madrid per recordar-li al govern del Partit Socialista que la reforma de la llei d'arrendaments urbans i el control dels lloguers abusius és una de les primeres fites que tenim sobre la taula i que es podria assolir amb les mateixes majories que han permès tirar endavant la moció de censura, no? Per tant, hi ha coses que no pots fer directament des de l'Ajuntament, però sempre pots fer més del que et volen fer creure i pots incidir perquè passi, diguem-ne, a altres llocs.